Hola, sóc la Soren Carrera de segon B i ara us venim a presentar el diari d'Anna Frank, ja que pensem que us farà reflexionar ara també en temps de guerra. Jo sóc la Júlia Esteve i també penso que és molt bon llibre perquè així podem recomanar a tots vosaltres perquè us el llegiu aquest Sant Jordi. Hola, em dic Blau, sóc de segon SOC i avui us vinc a recomanar els llibres de Harry Potter, escrits per J.K. Rowling. Aquesta novel·la tracta d'un nen que, per desgràcia, els seus pares han mort a mans del mag més tenebrós del món. Harry i els seus dos amics, Ron i Hermione, hauran de vèncer amb aquest mag. ¿T'animes a saber cómo fan? Hola, me llamo David Costa y este libro es muy interesante porque trata de un niño que le hacen bullying en el instituto y pues refleja los problemas que hay en los institutos normalmente. Hola, sóc la Júlia de primer B. Avui m'agradaria recomanar-vos aquest llibre, que és el de Wonder, que tracta sobre un nen que es diu August, el qual té una deformitat a la cara. En aquest llibre s'enfrenta a diferents problemes, com l'anada per primera vegada a l'escola. També una cosa que m'ha agradat és que aquest llibre està dividit en diferents parts, on s'expliquen diferents punts de vista d'alguns personatges. Per aquests motius us el recomano. Hola, em dic Didac, soc de quart de SOA i us vinc a recomanar, ara que ve Sant Jordi, el llibre Des del País dels Blancs, de Usman Umar, que parla sobre un noi que va vindre des de l'Àfrica i parla sobre els problemes que hi ha amb els immigrants a l'adaptar-se al nou país.